T'has preguntat mai si plores perquè estàs trista o si estàs trista perquè plores? Resulta que fa una estona estava tallant una ceba. Tallar ceba és molt dur. I he pensat que us podia parlar d'un tema que us podia interessar, el processament de les emocions. A inicis del segle XIX, que és quan la psicologia va començar a agafar una mica d'auge, una de les branques que tenia més interès era la de l'estudi de les emocions. I llavors, dos senyors blancs, evidentment, com tots els descobriments que es fan en aquesta vida, notis la ironia, William James i Carl Lange van desenvolupar la teoria de James Lange, que narcisistes posant el seu propi cognom a les seves teories, en fi. Així funciona la ciència, no? La seva teoria va postular que quan nosaltres ens trobàvem davant d'una situació dolenta, els nostres ulls comencessin a generar llàgrimes i comencéssim a plorar, les nostres comissures labials baixarien cap a baix i que aquest conjunt d'expressions facials farien entendre al nostre cervell que el que estem vivint és tristesa. És a dir, que primer hi ha l'expressió facial i després el nostre cos, el nostre cervell, interpreta l'emoció que estem vivint. Aquesta teoria és la teoria de James Lange o també teoria del feedback facial, perquè l'expressió facial el que fa és modular com vivim nosaltres l'emoció. Al cap d'uns quants anys van aparèixer altres teories o altres hipòtesis que postulaven que el processament que es feia era paral·lel. És a dir, en el mateix moment en el que el nostre cos identificava que l'emoció que estàvem sentint era, per exemple, alegria, s'interpretava aquesta alegria i al mateix moment es generava l'expressió facial relacionada amb l'alegria, somriures, ulls oberts. Actualment, teories de la neurociència una mica més modernes ja han vist que la implicació que tenen les emocions no és només a nivell d'expressió facial, sinó que hi ha molts altres circuits, moltes altres xarxes neuronals, per exemple, de l'amígdala o de l'escorça cingulada, però també moltes altres regions del cervell. I, per tant, que l'activació emocional va molt més enllà d'aquestes teories simples que es desenvolupaven al principi. Així que ja pots dir que plores perquè estàs trista i estàs trista perquè plores.